nens i nenes de primer A hem fet un quadre de Paul Klee. Ens ha agradat molt perquè ho hem fet amb esponges i amb pintura vermella. Després m'he fet els detalls amb rotulador negre. Ens ha quedat molt bé. Els nens i nenes de primer B hem treballat. Alexander Calder ha fet quadre, escultures i mòbils. Nosaltres hem fet el quadre de les dues llunes, us ho hem passat molt bé. Hola, som la classe de segona i estem treballant artista Antoni Gaudí, un arquitecte català dels més importants de la història. La natura es va convertir en la seva font d'inspiració per en construir edificis en formes ondulades i en molts colors. La seva obra més famosa és la Sagrada Família de Barcelona. Hola, som la classe de segon B i estem treballant l'artista Hervé Tulet, creador de contes infantils com el d'un llibre. A les seves obres destaquen els colors vermell, blau, groc i negre. Sempre utilitza cercles, punts, línies rectes, línies corbes, gargots. Els contes d'Hervé Tulet són interactius i causen diversió, com si fos un joc. Per això als nens i nenes ens agrada tant. Ens ho hem passat molt bé treballant l'Hervé Tulet. El nostre projecte artístic. Aquest curs, a l'Escola Pinya de Rosa, hem treballat diferents artistes. A cada trimestre hem canviat d'autors per poder treballar diferents tècniques i conèixer la vida i els estils de cada autor. Gràcies als artistes treballats, van crear la nostra disfressa de carnaval, utilitzant materials reciclats com el cartró. En aquest vídeo us volem ensenyar un recull d'imatges del procés creatiu i del resultat final. Esperem que us agradi aquest projecte!
cicle superior de l'Escola Pinyà de Rosa hem treballat diferents artistes analitzant la seva trajectòria artística, tant des del punt de vista artístic com cultural. Els alumnes de 5è hem treballat l'artista Banksy. Banksy és un artista de carrer que manté l'anonimat i és conegut a escala mundial. Es desconeix la seva identitat real. És un artista que té un caire reivindicatiu, que vol dir que a través de l'art explica i exposa crítiques a la societat. L'artista es manifesta a través de l'art de carrer amb grafitis. Com a grup classe hem treballat com a través de l'art es pot reivindicar i lluitar per una societat millor. Aquí us deixem alguns exemples de les nostres creacions. Els alumnes de 5è B hem treballat l'artista Vincent van Gogh. Vincent van Gogh va ser un pintor postimpressionista neerlandès, autor d'uns 900 quadres, 27 d'aquests autoretrats i uns 1.600 dibuixos. Van Gogh fou un pioner de l'expressionisme. Nosaltres hem treballat l'autor des de la perspectiva de l'art i les emocions, a través de les diferents obres i situacions de la vida. L'autor representava els seus estats anímics. Nosaltres hem treballat. Els alumnes de 6è hem treballat l'artista Judith Scott. Judith Scott és una artista tèxtil nord-americana. Aquesta artista va néixer amb síndrome de Down. L'art de Judith Scott és fàcilment reconeixible. Es tracta d'objectes recollits i embolicats amb fibres i fils de colors que es lliguen amb nusos, creant escultures de diverses formes. La seva manera de crear ha estat comparada amb la d'una aranya que teixia. Nosaltres hem treballat l'art a través de la diversitat i el sentit de que tothom té l'oportunitat de poder expressar i mostrar l'art següent com siguem i tinguem les característiques que tinguem. En aquest fet hem treballat i lluitem per trencar estereotips i prejudicis. Aquí us ensenyem algunes de les creacions que hem anat elaborant. Els alumnes de 6è B hem treballat l'artista Vasily Kandinsky. Vasily Kandinsky va ser un pintor rus considerat durant anys el precursor de l'abstracció de la pintura. Quan va ser un pintor madur es va focalitzar en aquarel·la abstracta, en la qual les taques més fosques predominen dos colors, el vermell i el blau, que evidentment estan relacionats perquè sempre es troben junts. El roig és un color càlid i tendeix a expandir-se i el blau és fred i tendeix a contraure's. Amb el grup classe hem establert la relació entre les emocions i els colors. A través d'aquesta descoberta hem potenciat el treball de les emocions a partir dels colors. Així associàvem diferents emocions o experiències a un color o un altre. Aquí us ensenyem algunes de les creacions que hem anat elaborant.